Aquesta sentència és particularment rellevant perquè diu una cosa molt clara, que és que s'ha acabat la barra lliure. Això és l'inici. El conveni que tenim entre el sindicat de llogateres i el col·lectiu Ronda comença avui amb aquesta victòria i la nostra intenció és seguir perseguint tots aquells abusos als quals patim els llogaters diàriament. Per tant, ho repetim, s'ha acabat la barra lliure i no pensem consentir aquest tipus d'accions mai més. De fet, el resultat d'aquest judici pot canviar el futur de milers de famílies afectades per clàusules abusives. I la nostra intenció, a partir del dia d'avui, és organitzar a totes aquelles llogateres que es puguin trobar en la mateixa situació. Aquestes bonificacions, per exemple, aquesta clàusula abusiva, es va donar en un context on la LAU era bastant clara sobre aquest assumpte. I ara mateix s'està negociant la llei d'habitatge estatal que contempla una regulació de preus que està plena de forats. Això per què ho dic? Perquè si quan la llei és clara ens trobem amb fons voltors com Azora que troben la manera de vulnerar drets, el govern ha de tenir molt clar que quan redacti una regulació de preus, si no tapa tots aquells forats, Azora se'n seguirà beneficiant, trobaran la manera. Per tant, davant d'aquest tipus de pràctiques abusives, necessitem, evidentment, llogaters organitzats amb un sindicat, però també necessitem un estat que blindi i faci lleis que siguin suficientment garantistes. I ens estem trobant que el govern actual està fent una llei que està plena de forats i que a qui acabarà beneficiant si aquests forats no es tapen és a Azora i als seus amics. Situacions que, com hem comentat, fa un temps potser algú no s'hagués atrevit a qüestionar pel fet de que són clàusules que estan signades per les dues parts. Però, en canvi, amb sentències com aquesta, demostrem i posem damunt de la taula que, malgrat que aquestes clàusules estiguin signades, el dret ens atorga eines i mecanismes per poder-les declarar nul·les per abusives, com és aquest cas. També és molt important aquesta sentència pel precedent que pot suposar. Un precedent molt important perquè aquestes clàusules estan en els contractes signats per l'Azora, perquè són contractes no signats individualment, són contractes d'adhesió. Per tant, podem afirmar que pràcticament la totalitat dels arrendataris de l'Azora tenen contractes molt semblants i per tant es troben en situacions com la que hem denunciat. Però és que també són clàusules que estan molt esteses en altres contractes d'arrendament, signats també doncs, per inversors que han comprat pocs d'habitatge i que han contractat en massa i incorporat clàusules d'aquest tipus en els seus contractes. El dia que vaig interposar la demanda us vaig comentar que el meu sentiment era d'impotència i d'injustícia quan vaig haver de signar un contracte d'aquest tipus, però avui us puc dir que aquest sentiment ha canviat, no? I que ara sento orgull i satisfacció d'haver lluitat durant gairebé 3 anys amb l'ajuda del Sindicat de Llogateres i del col·lectiu Ronda, que avui, com ha dit la companya, és una victòria de tots, tot i que la demanda era a títol individual. Pel que més contenta estic és perquè això sentarà un precedent per moltes famílies que hi ha al darrere, potser amb menys recursos o menys coneixements, però que realment no han de patir abusos per part d'aquestes empreses,